Bé, bon dia. Si us sembla, anem per començar. Benvinguts i benvingudes en aquesta tercera edició de la Fira de l'Energia i la Construcció Sostenible. És una fira que molts anys ha anat derivant una mica de prioritats, però que entenem que és un encert. Aquí porto avui el doble barret, alcalde de Gurb, i content de ser un ajuntament amb iniciatives perquè fa la instal·lació d'energies renovables i de fet no sé si heu sentit a parlar de la plataforma Prima, però la plataforma Prima és una plataforma de recerca i integració d'energies renovables de l'Institut de Recerca de l'Energia de Catalunya, que té previst implantar-se al nostre municipi. Per tant, diguem que serem un dels municipis que estarem en el mapa en tot el que fa a l'energia, a la producció d'energia per mitjans sostenible i l'emmagatzematge d'aquesta. Però a part d'això també porto el barret avui també de conseller comarcal de promoció econòmica i fons europeus, i és evident que la transició energètica en part es farà gràcies a la conscienciació d'administracions, empreses i particulars, però ajudats en bona part per aquests fons europeus. No m'allargo més, jo seré molt breu, no m'heu vingut a escoltar a mi, però sí que aquest any com a novetat s'han organitzat un espai específic de xerrades organitzades per les empreses i per Proenergia Osona, amb la col·laboració de l'Agència Local de l'Energia d'Osona, del Consell Comarcal, que sí que us recomanaria que si podeu demanar informació, si algú ve d'alguna administració o algun Consell Comarcal, realment, i no està per dir-ho, l'Agència de l'Energia del Consell Comarcal d'Osona és d'aquelles agències o d'aquelles oficines que en els ajuntaments realment ens ha ajudat molt a estalviar diners, perquè ens assessora molt amb la gestió energètica dels nostres edificis. Per tant, si algú ve d'alguna administració, si us plau, us demanaria que us interesseu, perquè realment és un model d'èxit que es pot replicar a molts altres territoris. Proenergia és un programa de suport i assessorament a les empreses d'Osona a nivell energètic. Està impulsat per les entitats de promoció econòmica de la comarca d'Osona i de la comarca del Lluçanès, de la nova comarca del Lluçanès. Es va estrenar o constituir el 2019 amb un grup d'empreses que mica en mica ha anat creixent i que a dia d'avui ja són 65 empreses les que formen part d'aquest grup, i des de llavors s'han assessorat més de 500 empreses en autoconsum, en compra agregada, en contractació energètica, en eficiència, i la veritat és que no para de créixer, els inputs són molt favorables, molt positius, cada cop hi ha més interès, i és d'aquelles eines que comentàvem una mica abans de començar. Costa molt que les empreses s'associïn, es constitueixin en algun tipus de comunitat, associació en l'àmbit de compra agregada, d'instal·lació de panells o d'instal·lacions solars conjuntes, i aquestes iniciatives com Proenergia ajuden a avançar en aquesta direcció. Avui, en un primer bloc, s'explicarà la gestió de l'energia com a prova pilot, com a gestor energètic compartit que es fa des de Proenergia. Segur que serà molt interessant, i abans de començar amb les ponències sí que voldria presentar en Joan Vila, que ens farà la seva ponència. En Joan és enginyer industrial, enginyer en tecnologia de paper per l'Escola de Grenoble. Des de l'any 1981 és el CEO de LC Paper SA. Des del 2008 fins al 2013 va ser professor de tecnologia del paper en un màster a la Universitat de Girona, i d'una classe sobre l'energia del demà, també a la Universitat de Girona. Articulista setmanal del Diari de Girona des del 2005, tertulià de diversos debats, seminaris sobre estalvi i el nou model energètic, i us he de dir que abans m'ha introduït una altra variant o una altra derivada, que és la gestió de l'aigua, perquè
m'ha fet el comentari de dir, quan m'he presentat com a alcalde de Gurb, m'ha fet la pregunta de veure si teníem el territori controlat. Jo li he dit que sí, m'ha dit que no, ell. I diu, no, perquè l'aigua no la controleu. I dic, també és veritat, i ara potser ens faria falta, però sort que no la podem controlar perquè segurament ens estaríem discutint entre tots a veure quan ha de ploure i quan no i originaríem algun conflicte. Res, aquesta ha sigut l'anècdota del moment que ens hem conegut. El 2014 va escriure un llibre, La crisi des de la trinxera, sobre les raons profundes de la crisi mundial i espanyola en concret. Forma part de la Comissió d'Energia de la PIMEC des del 2005, de la qual n'és president o n'ha sigut president des del 2016 fins l'any passat, i el 2021 va presentar el llibre d'Economia del canvi climàtic sobre les reformes fiscals i reglamentàries que cal fer a l'economia per controlar el canvi climàtic. El 2023 escriu un altre llibre, La fi de l'abundància, sobre els problemes que té el món per mantenir la qualitat de vida i el benestar actual, sobretot en els països desenvolupats. Res, jo no m'allargo més, espero que disfruteu, que gaudiu, que siguin unes jornades profitoses, que entregueu alguna cosa de profit, que n'estic convençut que així serà, i que en qualsevol cas ens anem trobant i que quan ens trobem l'any que ve en aquest mateix marc puguem dir que nosaltres, en el nostre cas concret, hem iniciat no sé quants projectes amb resultats concrets i que vosaltres també ens pugueu retornar aquest mateix feedback. Gràcies per ser aquí i tingueu una bona estada a Vic i a la comarca d'Osona, els que sigueu de fora, i ens trobem en futures ocasions. Bon dia a tothom. Continuant amb el debat de l'aigua, aigua i energia són la mateixa cosa. Per tant, si no hi ha aigua l'hem de fabricar i l'hem de fabricar amb energia. Jo em referia a una tecnologia de sembrar nuclis de condensació a l'atmosfera, però en fi. Però sí que aquí a Osona teniu l'aigua del Ter, jo soc de Camprodon, de la vall de Camprodon, per tant sé que encara baixa aigua, per tant això ho sé, però com que treballo a Besalú i tinc l'Empordà molt a la vora, l'Alt Empordà sé que allà no. Per tant, la Muga, tot l'Alt Empordà, hi ha tota una àrea que segurament no tindrà aigua i possiblement això irà continuant amb episodis que en tindrà i amb episodis que no en tindrà. Per tant, la hi haurem de generar per entrar-la a l'interior, des del mar. Això comença a ser força complicat. És una altra perspectiva, diríem, de l'energia que fins avui no li havien donat importància. A Israel sí, però aquí encara no li havien donat importància i això és el que ens ve. La Generalitat ja sabeu que té un pla de 100 hectòmetres cúbics amb dessaladores i jo ja li dic que n'hi falta 100 més, sobretot per l'Alt Empordà. Però, en fi, com que això demanda molta energia i aquest tema el portem fatal a Catalunya, fatal, és més, no el portem, per tant, no tindrem ni energia ni tindrem prou energia per aigua. No sé si esteu al cas que la dessaladora de Blanes no té prou alimentació elèctrica perquè des de l'any 2006 estem discutint una línia MAT que va de Bescanó fins a Riudarenes i està bloquejada, en fi, patapam, patapam. Però això és el que passa a Catalunya. És a dir, discutim i no avancem. Avui no us venia a parlar d'això, sinó que venia a parlar de la indústria, que és el meu món. Aquí teniu un gràfic una mica per veure el que està fent la indústria. La indústria, entre cometes, ho fa raonablement bé. Si mireu la intensitat energètica, constantment baixa la intensitat energètica. Per què baixa? Doncs perquè la tecnologia va entrant i a mesura que la tecnologia va entrant tenim més coses que van en velocitat variable, tenim més control, per tant, la tecnologia està ajudant molt a la indústria a fer els deures. També els fan amb aigua. Això és un avantatge. El que passa que l'altra vessant, que és aquesta d'aquí, no avança de cap manera. És a dir, la part renovable no hi ha manera que avanci. Si mirem com es distribueix aquesta energia, sobretot, es basa en gas. I això és molt difícil de baixar. Molt difícil de baixar perquè hi ha punts a la indústria, sobretot a
a la que és més intensiva en energia, que necessita molta temperatura. Ciment, siderúrgia, paper, vidre, ceràmica. Ceràmica necessita 1.200 graus. És a dir, per tant, no es pot electrificar a 1.200 graus, som incapaços. Necessitem o bé hidrogen o bé un gas. I això fa que tot sigui molt difícil. Què hem de fer? Quin camí hem de fer per estalviar, per fer el camí de descarbonització de la indústria? Primer, estalviar tant en construcció com en energia de procés. Després veureu que us parlaré de que s'arriba un moment quan l'energia de procés ja hi ha arribat a un nivell de coneixement i de tecnologia elevats, ja no es pot ser més eficient, després s'ha de repensar amb el producte, a veure com podem modificar el producte perquè el procés pugui ser encara més eficient. I finalment, introduir les energies renovables i treballar amb els proveïdors. Això és molt important, perquè si ens descuidem dels proveïdors, igual tenim un forat per la porta de darrere. Això segurament és el més important que us diré avui. L'important és l'actitud. No són ni les inversions ni les subvencions, és l'actitud. És el fet que quan tu fas un camí i has fet un pas, després d'aquell pas en veus un altre, i després encara en veus un altre, i després encara en veus un altre. Això m'ha passat a mi. Jo m'he trobat anar avançant a mesura que anàvem fent passos. Primer, diríem, en el nostre cas, l'objectiu va ser estalvi energètic i el 2015 vam canviar l'objectiu per CO2. I què va passar? Doncs no vam ja disminuir la quantitat d'energia, però la vam canviar de forma de ser. Va entrar, per exemple, la biomassa, no? I continuem així. Per exemple, ara, en aquest moment, amb l'objectiu CO2, estem pensant, 1, en canviar la matèria prima, 2, en descarbonitzar tot el procés amb biomassa i gas renovable, biometà, i 3, passar el transport a Europa amb tren. Estem treballant en tots aquests conceptes, perquè al final de tot això dona 0. Però si només en fas un d'aquests casos, no arribes al 0. La construcció. La construcció, parlem d'indústria. La construcció a la indústria també ha de baixar en quantitat. Baixar en quantitat vol dir, per exemple, anar amb elements més lleugers, més pretensats, treure pes, diríem, a les edificacions, anar a més aïllament. He passat per un estand i tenia 40 centímetres d'aïllament. I m'he tret el barret, m'he tret el barret. I li he dit, hem de començar a explicar a la gent que els aïllants no han de ser de 4 centímetres, que han de ser de 20. Bé, si són 40 ja és la conya. Però aquest és el cas, aquest és el cas. Hem d'anar a 200. Hem de pensar en la condensació. És a dir, moltes indústries té humitat a dintre i hi ha problemes de condensació, per tant, si aïlles bé no hi ha condensació. Si extreus bé l'aire i renoves l'aire, no hi ha condensació. Si renoves l'aire, l'aire que surt s'ha d'aprofitar el calor de l'aire que surt per l'aire entrant. La il·luminació, això és el que té més clar la gent. La climatització amb bomba de calor. Deixeu-me que us introdueixi un concepte. Tots heu sentit parlar d'aerotèrmia, que sí? Doncs, sisplau, aneu en geotèrmia. Perquè a 47 graus l'aerotèrmia deixa de treballar. I aquest any passat a l'Empordà hem arribat a 45 graus. Per tant, tindrem un problema en el futur de temperatures elevades i, per tant, de refrigeració amb aerotèrmia. El procés. Aquí és on, segurament, moltes indústries, sobretot les químiques, les de procés poden fer guanys més potents. Moltes d'aquestes coses ja s'han fet, com he explicat abans. Control de tots els motors en velocitat variable, repensar, diríem, com es fan els intercanvis de massa i de calor perquè hi hagi menys matèria primera, aigua i energia. La digitalització ajuda a fer tot aquest procés. Optimitzar el temps de producció, això és bastant clau. És com si un cotxe va amb velocitat contínua o està accelerant
i frenant, i accelerant, i frenant. És a dir, és evident que el consum el té millor quan va en velocitat contínua. I això, en moltes empreses, depèn de la planificació de la producció, depèn de quins tipus de productes quin portfoli de productes han decidit fabricar. Si són molt diferents, hi ha molts canvis, això és ineficiència de tot, de matèria primera i d'energia. Per tant, la planificació és clau en tot això. Alternatives al plàstic. Això a molta gent no li agrada, però és el que ve. El plàstic és CO2 directament. Jo tinc una experiència pròpia amb entrar un producte al mercat que és paper higiènic, sense plàstic, i entrar-lo amb cartró. És un problema cultural. La gent li costa entendre això. Mercadona em va dir, és que la senyora Maria la paraula sostenibilitat no l'entén. Això m'ho han dit a mi. I jo li vaig dir, home, tu per responsabilitat corporativa et toca explicar-li a la senyora Maria què és la paraula sostenibilitat. No, no ho volen fer. Ni bon preu. No, no ho volen fer. No ho volen fer. Però ja us aviso que hi ha mercats que sí. És a dir, quins mercats són? Nosaltres estem venent tot això a Suècia, Dinamarca, Holanda, Regne Unit i ara comencem a França. Sobretot, la venda és perquè no hi ha plàstic. Imagineu-vos, si és important, aquí no ens n'entrarem. Aquí encara tot això encara no funciona. Però bé, va venint, va venint. Minimitzar els volums perquè el transport és molt important. No pensem en el transport i el transport és clau. No és igual que un camió porti, per exemple, en el nostre cas, 5 tones, que en porti 10. Passar del plàstic a la caixa de cartró quasi bé és aquest canvi, perquè la caixa s'apila més bé, ocupes més bé l'espai, però això s'ha de tenir en compte. Optimitzar el producte pel transport és bàsic quan estem fent el camí de descarbonització. Repensar el producte, això ja us ho he dit. A mesura que tu vas ser més eficient en el procés, en saps més, arriba un dia que dius ja no sé anar més lluny, perquè ja no tinc al meu abast més tecnologia per reduir més el consum. Llavors és quan has de fer una pregunta que és dir, i si modifico el meu producte puc anar més lluny amb el procés? Això és molt difícil per a una empresa, perquè, entre altres coses, modificar el producte implica el mercat. És a dir, com afectes al mercat? L'acceptarà el mercat o no l'acceptarà el mercat? Ja us he explicat que Bonpreu no ens compra la idea de la caixa. Per tant, el mercat no l'accepta. Aquest mercat, n'hi ha que sí. I en el futur serà que sí. És a dir, falten uns quants anys perquè el debat es faci i el consumidor exigeixi que no hi hagi plàstic i que hi hagi el producte en caixa de cartró. Però sí que, diríem, davant d'aquesta pregunta, no és un problema dels enginyers, sinó que és un problema que ja t'enfrontes amb la comercial. I aquí és un problema que si el gerent no té les idees molt clares i no té una estratègia molt ben definida, sovint diu, ui, és que no vendrem res, per tant no fem cap més pas. Però per avançar sempre cal redissenyar el producte. Ara, sense voler, ja ho estem fent. Heu sentit parlar de la reduflació? Ho estem fent. Per via preus estem reduint quantitats dels productes. Que no vol dir que sigui més eficient, però ho estem fent via preus. I això, deixeu-me que us digui, continuarà. No s'ha acabat aquí la reduflació. Important certificar. Si no certifiques, el consumidor no té per què creure el que dius. De fet, estem entrant en una dinàmica de greenwashing que és fàcil que la gent vagi dient coses que no són veritat. Per tant, l'única manera de trencar aquesta dinàmica és certificar. Això és car i complicat. Nosaltres estem certificats Ecolabel, 50.000, 14.000, 14.087 que és el CO2, FSC que és forestal, i encara n'hi ha alguna altra. Però això vol seguiment, això és car. Això és car. Les renovables. Aquí sí que hem tocat os fort.
hem tocat els forts perquè, fixeu-vos, tenim quasi 20 teravats hora de consum amb gas i podríem resoldre-ho amb biogàs i biometà. I aquí hauria de ser la primera comarca generadora de biometà de Catalunya, aquesta. La segona hauria de ser l'Empordà, però la primera hauria de ser aquesta. I això comença, una, per valoritzar els purins, això és una, que és el que tenim tots els caps, però no és suficient. Els residus urbans, la fracció orgànica dels residus urbans és clau. Hem de passar d'una eficiència en recollida selectiva del 45 al 85%, i això es fa en porta a porta. Es fa bé, però a Vic és difícil fer porta a porta. A Gurb teniu porta a porta? Bé, felicitats. Sí. Però a Vic, que és més difícil, s'ha d'implementar el contenidor intel·ligent vigilat amb una càmera de vídeo, perquè si no la gent no farà els deures. És a dir, i això costa molt de fer entendre als alcaldes, que hi haurà un dia que s'haurem d'afrontar a la població per exigir que es faci el camí que s'ha de fer. Però és que ho necessitem pel biogàs. O tenim la fracció orgànica de la recollida domèstica o no en tindrem prou. Penso que ara ens queda els fangs de les depuradores. Aquest és el més fàcil de tots. Però això s'ha de fer. És a dir, ho hem de fer. Aquest camí és clau per a la indústria. I hem de destinar aquest gas a la indústria. No l'hem de destinar al domèstic. Perquè al domèstic tenim altres solucions. Com és, per exemple, la bomba de calor que n'hem parlat. O l'electrificació de bona part del consum energètic dels habitatges. Per tant, diríem, per resoldre aquests casos que són tan difícils de resoldre, que necessitem més de 500 graus, de fet, més de 400, necessitem el biometà. I el biometà necessitem recollida selectiva eficient, necessitem fer tots els deures amb tots els residus ramaders i els residus industrials alimentaris, tot això ho necessitem. És la nostra matèria primera, i si no fem això no avançarem. Ens queda el de l'electricitat renovable, i això aquí sí que estem davant d'un tema que és molt difícil de resoldre. De fet, jo he tirat la tovallola. Jo ja sé que no resoldrem aquest problema a Catalunya. Ja he tirat la tovallola, soc pessimista. Si estem al 2014, ara li explicava amb ella, si ara ja hauríem de tenir 4.000 megawatts instal·lats en renovables i estem a 800, doncs què ens fa pensar que el 2030 arribarem als 10.000 o 11.000 megawatts i el 2050 arribarem als 60.000. Vaja, la dinàmica que portem no condueix cap aquí. Més aviat condueix a pensar que dependrem de l'exterior i que no farem nosaltres els deures. Els proveïdors són igualment importants. Us he dit abans, potser, si no resolem els proveïdors, ens podem trobar amb un forat molt gran a la porta del darrere, que ens entrin productes amb un contingut molt alt de carboni. Us explicaré una anècdota. Es diu que havia fet un llibre de l'economia en el canvi climàtic. Allà vaig estudiar la intensitat energètica dels països i vaig veure que Suïssa era el millor, de llarg. I vaig pensar, esclar, el transport amb tren, electrificat, tenen molta hidroelèctrica. Amb l'últim llibre m'he fixat en un concepte que es diu embedded carboni, el carboni que ve amb els productes que compres a fora. En dic embegut. Doncs el pitjor país del món és Suïssa. Té el 200% de carboni importat sobre les seves emissions. O sigui, és increïble. És increïble. Per tant, és molt fàcil fer-se trampes al solitari. I s'ha de vigilar molt bé el proveïdor, perquè si no el vigiles, resulta que tot el CO2 te l'està aportant el teu proveïdor. I això és bastant clau. I ara us vull donar una pinzellada. Això és els anys 70. Anem bé de temps? Això és els anys 70.
primer xoc petrolier, la guerra de Hamas. Això és la guerra de Hamas, ¿vale? La guerra de Gaza d'ara. Doncs va passar al 73. El xoc petrolier es va absorbir, el món el va absorbir, fins que va arribar el segon xoc petrolier. Sabeu quin era aquest? La guerra amb Hezbollah, amb el Líban. Us sona, això? Bé, doncs, mireu quina crisi va fer 78 fins al 86. No es va resoldre la crisi mundial. Estem seguint exactament això. Exactament. Veurem què ens pot passar. La incertesa, en parlàvem ara, és terrible. No està clar que avui puguis fer futurs de gas i electricitat sense equivocar-te, sobretot si el teu producte depèn molt d'això, però és complicat. I estem aquí. Encara no us ho ha explicat ningú, però la inflació ja està pujant. Ahir, de fet, les notícies deien alguna cosa d'això. La inflació està tornant a pujar. Em costa molt entendre per què puja. Tinc unes quantes pistes, una és Xina, però n'hi ha una altra que és que el bloqueig que hi ha a Suez en aquest moment amb els vaixells no només està encarint el preu, sinó que està fent una cosa que és pitjor, que és que hi hagi menys vaixells disponibles. Per tant, si hi ha menys vaixells disponibles, hi ha menys trànsit d'un costat a l'altre del món i, per tant, cada regió s'ha de produir més quantitat de la que es produïa i això és inflacionari. És una espècie de retorn enrere amb la globalització. Aquest és el nostre cas, el passo bastant ràpid, perquè venim invertint des de l'any 93 i aquí ara hem d'acabar amb el nostre parc fotovoltaic de 4 megawatts, de fet serà, i hem de continuar amb 2 inversions més. Per cert, alcalde, el de Next Generation és un desastre total. El PERTE de descarbonització, s'està acabant ja el Next Generation, saps que el 2026 s'acaben. El PERTE de descarbonització el van presentar el 24 de gener, el 25 s'havia esgotat. És un escàndol. O sigui, el que havia d'haver sigut el primer ha estat l'últim. És una cosa, en fi. A canvi ens hem dedicat a pintar carrers, a posar, diríem, rodones i no sé què, i, hòstia, en fi. Aquí teniu un exemple del biometà. Nosaltres som consumidors de biometà. Això és molt car, aquest és un altre problema. Això és molt car. No pot competir amb el preu del gas. Avui està a 25 el preu del gas. Això no pot competir amb el preu del gas. Però per nosaltres, el nostre cas és estratègic. Com que és estratègic, continuem consumint una part de biometà amb el nostre procés. Però és molt important. Molt perquè a sobre el biometà és millor que el gas natural. Té un contingut de metà més alt. Aquí hi ha tot el nostre pla estratègic, és a dir, ens hem passat durant molts anys amb la planta de cogeneració, però això està canviant i hem de substituir tot això per un desenvolupament a partir de biomassa que hem de produir aire calent a 400 graus. És tota una cosa, és un repte una mica important que espero que ens sortirem. I aquí hi havia d'haver-hi un vídeo després que no funciona, però només era per ensenyar-vos que com quan un client li has entrat el valor de sostenibilitat amb el producte, el dia que s'hi enganxa, s'hi ha enganxat i no et deixa. I no et deixa. Ens està passant actualment amb tots els grans hotels d'Espanya, ens passa en França, i ja us he explicat tot el nord d'Europa que està amb això, amb aquest concepte. El repte és entrar aquest valor de sostenibilitat a la societat, a la gent. Que la gent entengui, la senyora Maria, que em deia el de Mercadona, que entengui la paraula sostenibilitat. No és fàcil i ens convé jornada, repetir i avançar. Si tampoc hi ha accions que siguin visibles, per exemple,
molta fotovoltaica al carrer, diríem que la gent vagi veient que aquest és el camí, difícilment farà el canvi de xip, i ens convé, perquè la indústria, si el mercat no li demana o no accepta els canvis, no farà el canvi. Necessitem que el consumidor faci el canvi. I us deixo aquí. Si hi ha alguna pregunta, però que sigui ràpida per poder ser àgils. Allà. Una mica ràpida, Prou potent. Normalment soc provocador. Està molt interessant. Jo només volia preguntar l'experiència de la indústria paperera que vostè treballa, la implantació de les plaques fotovoltaiques, les ha fet a Estaulada o sobre les marquesines dels pàrquings? Ho dic, si han tingut algun problema per al tema de vapor d'aigua, que entri en conflicte la captació d'energia solar de les plaques amb aquest tema. Mira, és molt senzill. El 2015 vam presentar el projecte de parc fotovoltaic. Som 2024 i espero que el tindrem acabat aquest 2024. Ho has entès bé, això? El 2015 no ens van donar permís perquè allà on volíem posar el parc fotovoltaic no era contigu a la fàbrica. Hi havia 90 metres, però no era contigu. La llei deia contigu. Vam arribar a un punt de discutir la contigüitat, si havia de ser d'un mil·límetre o podia ser de 100 metres. Vam arribar a aquest punt. I en aquest punt vam creure que era més fàcil canviar la llei que no pas fer una interpretació d'aquest calibre. O sigui que per aquí hem passat. És molt llarga la tramitació de qualsevol parc, molt llarga. El nostre cas ho ha sigut molt. Hi ha hagut 1000 complicacions, però bé, estem arribant al final. Pensa que nosaltres els taulats acabarem posant els taulats, però amb un consum punta de quasi bé 6 megawatts, i això durant 24 hores, el que puguis fer amb un taulat és poca cosa, en el nostre cas. El nostre parc, de fet, jo sempre l'he ideat com a pilot, perquè ha de ser de 15. Per què ha de ser de 15? Perquè un dia hi haurà bateries per poder subministrar les 24 hores, però avui no és el cas. Avui no tenim les bateries en aquest cost perquè faci possible això. Per tant, aquest primer parc ens servirà el consum puntual amb hores solars de l'empresa i prou. Després, quan no hi hagi sol, doncs haurem d'anar de la xarxa. Però, finalment, jo estic convençut que acabarem amb 15 megawatts. Alguna altra pregunta? Abans deies que el biogàs i el biometà, que havíem d'intentar que anés a parar a la indústria i no a la part més residencial. Quines creus que són les barreres que fan que això no sigui possible? El preu. Tenim un problema molt seriós a la transició energètica. És a dir, si els preus cauen com estan caient avui, deixarà d'haver-hi fotovoltaica, deixarà d'haver-hi eòlica i deixarà d'haver-hi biogàs, perquè no es pot rendibilitzar la inversió. La Unió Europea, quan va començar, des de Kyoto el 97, a fer tota l'estratègia de com faríem la descarbonització, va idear una cosa que es diu la taxa de CO2. I va engegar el 2005 un mercat que es diu ETS, que hi ha siderúrgia, química, paper, ciment, ceràmica i vidre. I electricitat. Aquest mercat és el que d'alguna manera hauria de fer possible, quan el preu del gas baixa, diríem, incrementar el preu final de l'energia perquè aquestes inversions siguin rendibles. Bé, doncs se'ls hi va ocórrer, molt financers ells, posar el mercat de CO2 en el món financer. I què està passant? El gas ha baixat, està avui a 25 i el CO2 també està baixant. Ara ja el tenim a 65, quan estava a 100. És a dir, el mercat del CO2 hauria de ser contracíclic. Quan et baixa
el preu del gas, el preu del CO2 hauria de pujar per compensar això. Doncs no, no se'ls va ocórrer. És més, és més, estan en contra. El dia 3 de gener vaig tenir una visita d'una funcionària de Brussel·les que està amb el CO2 i quan jo li vaig dir és que al final el CO2 ha d'arribar a 200 perquè hi hagin tecnologies, l'hidrogen, la captura de carboni, que puguin ser rendibles. I em va dir, impossible, això és inflacionari i això es carrega l'economia. Doncs ja ara enteneu per què he dit que sóc pessimista, perquè si aquest és el concepte, és impossible. És a dir, que a l'economia no li passi res i fer la transició energètica és impossible. És a dir, si fem la transició energètica, entre cometes ens hem d'empobrir, que vol dir que hem de fer les coses de forma diferent, que vol dir que hem de consumir menys i que vol dir, la meva paraula famosa, que hem de ser més frugals. Doncs si no entenem això, no hi ha camí. Aquí. Que alcalde, divertit, eh? Funciona? Sí. Ara sí, eh? Gràcies, Joan. És molt interessant el que t'estàs explicant. I ara has fet un apunt sobre la rendibilitat de les instal·lacions. I m'agradaria preguntar-te en quant temps penses tu que una instal·lació de renovables s'hauria d'amortitzar en un procés industrial? Molt pertinent la pregunta, perquè el que toca tant en residencial com en industrial és igual. Toca que la inversió no t'afecti ni la rendibilitat ni la tresoreria de la família. No pot ser. No pot ser que fent aquest camí la família s'empobreixi. I això què vol dir? Vol dir que la inversió que fas, doncs l'amortització que has de pagar cada mes sigui prou baixa, que sigui equivalent a l'estalvi que estàs fent energètic. Aquest és el concepte clau. És a dir, la transició s'ha de fer de forma que la inversió equivalgui a l'estalvi que tens energèticament. Per això és important el CO2, perquè si puja el CO2 és més fàcil rendibilitzar això. I això on porta? Porta a que les inversions s'han de poder amortitzar les inversions en períodes llargs, que avui no és possible. Avui no tenim als bancs figures d'amortització d'inversions a 15 anys. No les tenim. I aquest hauria de ser el concepte. Hem de pensar a amortitzar 15 anys i fins i tot a més. Però això tenim un problema seriós, que és que el món financer no té aquesta figura, i us ho dic amb experiència pròpia, amb totes les inversions que he fet, que són un pilot. Aquesta figura d'inversió a llarg termini no hi és. Jo estic proposant que hi hagi un híbrid entre el món privat financer i l'ICF perquè comparteixin aquesta extensió de risc a 15 anys o a 12. Perquè si no, moltes d'aquestes coses no seran possibles fer-les. I sobretot el CO2. Si no puja el CO2, tanquem. No hi haurà possibilitat de rendibilitzar res. Molta gent s'ha pensat que això vindrà amb subvencions. És impossible. No hi ha pressupostos a la Unió Europea ni en tot el món per poder fer això. És a dir, les coses s'han de rendibilitzar per si soles amb l'estalvi. Vale. Molt bé. Hola. Benvinguts a la presentació que farem del GECOM, que és el gestor compartit a Osona. Faré simplement un petit context del projecte, ens explicaran la Mireia i la Laura, però simplement que forma part d'un projecte de Proenergia, que vol dir Proenergia aquest grup de compra, en el qual agreguem, fem un esforç col·lectiu per poder aconseguir millors preus en serveis i poder-los oferir a la indústria. També captem subvencions, i en aquest cas de la Diputació de Barcelona, en un projecte que venia de Granollers, una experiència de Granollers molt interessant, i creiem que l'hem pogut fer evolucionar una mica més, també ha passat més temps i en sabíem més. Bàsicament, 13 empreses d'Osona amb 2 models, el bàsic i l'avançat, segons el tamany i segons l'interès de la indústria, i que ara, presentarem els resultats, ens prendreu la Laura i la Mireia, i després jo faré una mica alguna conclusió, d'acord?
Correcte, comencem. Aquí teniu, per passar les diapos. Vols dir que passa alguna cosa? Ui, perdó. Bé, bon dia. Us presento la Mireia, jo soc la Laura i us presentem els resultats del projecte que hem fet de gestió energètica aquí en Indústries de la comarca d'Osona i el Lluçanès. No funciona? El servei neix des del grup de Proenergia, com ha explicat en Galdric, i es tracta d'un servei de gestió energètica per indústries. Què es pretén? A vegades quan fem una auditoria energètica o una diagnosi, fem una foto, deixem allà unes recomanacions, unes millores, però si l'empresa no té recursos humans o econòmics per desenvolupar-les i fer el seguiment, allò es queda una mica abandonat. La idea aquí és fer el seguiment durant 6 mesos, l'acompanyament de l'empresa, expert, i anar adaptant el servei a allò que necessitin. Per fer-ho ho hem fet amb 2 models, el bàsic i l'avançat, com ha dit en Galdric, pel tamany d'empresa. Les menys intensives o amb menys consum, hem fet un servei bàsic que consistia en una visita inicial, presencial, amb els tècnics també de Proenergia, i després 5 visites telemàtiques de seguiment i d'anar trobant millores i anar fent actuacions. Entremig també hem monitoritzat el comptador, que això ha anat bé, i ja està, i un informe final d'actuacions. I l'avançat és el mateix, però tot és presencial, o sigui que cada mes apareixem a la indústria i treballem conjuntament i anem a mirar les coses i els equips com estan funcionant. Què li demanàvem a la indústria? 2 coses. Una actitud proactiva, per això els fèiem signar un document de compromís i que designessin un responsable del projecte, i un copagament, perquè a vegades el que no ens costa res, pensem que no val res i no és veritat, que hi ha uns recursos públics, per tant, això s'han d'aprofitar i hem de demanar aquesta implicació. Què hem aconseguit? Doncs innovar potser amb la metodologia innovadora de fer el seguiment del comptador, el tema de coneixement, així coneixem com consumim l'energia a la nostra indústria i podem prendre decisions més encertades, i després estalvi energètic. I elles també van tenir, que aquí potser falta l'estalvi econòmic d'aquest finançament. Hem sigut 3 agents implicats durant tot el projecte, l'empresa en si, amb el responsable que hagués designat, nosaltres, que som les gestores, que anàvem a les trobades i anàvem fent de pont entre la indústria i els tècnics de Proenergia, i els tècnics de Proenergia que ens han acompanyat sempre a la primera visita i alguns donant el seguiment també. Una de les novetats d'aquesta edició era això de fer la monitorització de les dades del comptador amb l'Smart Data System, que és una plataforma que el que fa és agafar aquestes dades i les podem visualitzar. He de dir que no ha funcionat tot el bé que ens hagués agradat, perquè depenent de la distribuïdora ens hem trobat que no podíem accedir a aquestes dades. Jo crec personalment que és un tema greu. Les dades energètiques tenen caràcter de dada personal, per tant són nostres i la distribuïdora no ens les pot negar. Per tant, aquí hauríem de començar a posar-nos una mica d'usos amb aquest tema. Hem de tenir accés fàcil a les nostres dades del comptador perquè són nostres. Mireia, els resultats? Quin és el de dalt. Doncs els resultats que s'han tingut... A veure, on haig d'enfocar? Com ja s'ha dit, s'han assessorat a 13 empreses en total i el servei l'hem repartit entre 2 gestores, en aquest cas la Laura i jo. Les empreses eren de diversos sectors d'activitat, com podeu veure, del metall, del plàstic, sector del fred, de la fusta, molt variat. I la ubicació de les empreses també hi havia aquesta intenció de que fos repartides per tot el territori d'Osona. Tenim empreses de Vic, però també de pobles més petits, tenim a Sora, Orís, veieu que estan ben repartides. A nivell de consums energètics també hem trobat molta variabilitat. Veiem que el gruix està entre les empreses entre 100 i 500 megawatts hora any, però també hi ha empreses amb menys consum, menys de 100 megawatts hora any, i fins i tot hi ha 2 empreses que serien
electrointensives, grans consumidores, que consumeixen més de 10 gigawatts hora any. Si les separem entre el servei bàsic i l'avançat, veiem que les del servei bàsic tenen un consum mitjà d'uns 146 megawatts hora any, més o menys estan totes per aquí, tot i que hi ha alguna que té un consum molt baixet. I si mirem les del servei avançat, veiem que fora d'aquestes dues empreses que són molt consumidores, hi ha 3 empreses que eren poc consumidores però també van estar interessades en fer aquest servei avançat perquè tenien aquesta necessitat de veure, d'entrar a fons i de dedicar més hores a estudis de millora de l'eficiència energètica o altres exemples que us posarem. La mitjana del consum surt 5,6 gigawatts hora any, però evidentment aquesta mitjana la donen aquestes dues empreses que són molt consumidores. Les altres es queden molt avall. El tipus d'accions que s'han trobat o tipus de millores que hem trobat són de diferents tipus. Les que més s'han repetit són, per exemple, les del sistema d'aire comprimit, perquè això ho trobem a moltes empreses, millores en els sistemes d'autoconsum fotovoltaic. Això ho explicarà la Laura, o sigui, no vull entrar en detall, però també s'han trobat moltes ineficiències, però després d'altres com millores en l'enllumenat, que són molt típiques, millores en sistemes d'aspiració i bombejos, que això seria tot el tema que ja ha comentat el senyor Vila, d'instal·lar variadors, millora de consums latents, encara hi ha gent que té consums de reactiva penalitzada a la factura. Totes aquestes propostes clàssiques hem pogut localitzar-les a la majoria d'indústries. Si anem al detall, aquí teniu totes les propostes que hem anat fent a les empreses. Per exemple, millores en el contracte elèctric, això són segurament temes d'optimitzacions de potència, això ho hem trobat a 5 empreses, amb estalvis de fins a 10.000 euros. Propostes amb grans estalvis, com millores en bombejos, això ens dona uns estalvis de 200.000 quilowatts hora any, amb uns paybacks de menys en mig any. O sigui, si veieu totes les propostes en general, la gràcia quina és? Que anem a buscar propostes amb paybacks curts. O sigui, no anem a proposar canviar tot un sistema de refrigeració. Anem a mirar com les instal·lacions que té la indústria ara mateix podem optimitzar-les, sense grans inversions. Així veieu que la mitjana de període de retorn és poc més de mig any. L'estalvi total, veieu que són 1 gigawatt hora, una reducció d'emissions de 128 tones any i unes inversions que es recuperen això, el que dèiem, en 0,6 anys. L'estalvi que hem obtingut a nivell global és un 4% del consum total d'aquestes empreses. Això és a nivell potencial. Un 4% sembla poc, però tenint en compte que hi ha 2 empreses que consumeixen molt, no és una xifra poc atractiva. A part d'aquest potencial, com deia la Laura, hi ha millores que dins d'aquests 6 mesos ja les hem pogut executar. No només les hem posat sobre el paper, sinó que les hem comentat i dins d'aquests 6 mesos ja ens hi hem posat a treballar i ja les hem implementat i ja hem fins i tot comprovat els estalvis. Una mica m'ha agradat el que deia el senyor Vila, que aquest servei el que vol és el canvi d'actitud, no? O sigui, el que s'ha aconseguit, podríem dir amb totes, és sembrar aquest canvi d'actitud. Algunes són grans, algunes són petites, però totes elles, primer que ja tenien aquesta actitud, per això s'han inscrit en aquest servei, però amb la implantació del projecte, això, trobàvem una cosa i llavors deien, ostres, vinga, ara anem a per l'altra, i a poc
estic segura que aquestes empreses aniran a buscar el pas que deia de descarbonitzar-se. Ara anem pas a pas, però ja hem sembrat aquesta actitud i aquestes ganes de millorar. I això per nosaltres és un èxit. A nivell d'implantar, doncs veieu, són coses que tenen inversions molt baixes i que les empreses, potser amb molt poca inversió o amb zero, ja les han volgut implantar. No perdem temps, estem perdent diners, fem-ho ja, no? I totes aquestes millores del contracte, millores en regulació del sistema d'aire comprimit, temes de reactiva, temes de millores amb les instal·lacions fotovoltaiques, s'han fet ja des dels primers mesos. Això ha suposat estalvis de 174.000 kWh any, 47 tones de CO2 i unes inversions de 5.000 euros que es recuperen de forma immediata. L'estalvi global sobre el total de consum de les empreses és d'un 1%. I en estalvi econòmic 52.000 euros, que s'han estalviat ja en total en aquests 6 mesos. Ara us hem volgut posar exemples, que són potser el que més agrada veure, de casos concrets que hem trobat en empreses de les que han participat. Ens agradaria posar-los tots, però hem triat alguns en concret. En el cas de l'empresa Ferval, és un dels exemples que hem treballat amb la regulació de l'aire comprimit. Això en el sector ens pot semblar molt senzill, però encara ens trobem moltes empreses que per sistema treballen en pressions d'aire comprimit molt altes. Per què? Perquè sí, perquè mai ningú s'ha plantejat que aquella pressió es podia baixar. Fa por que si no funcionaran les màquines, per por. Llavors, aquí, acompanyats de nosaltres, diem, anem a començar a provar, anem a jugar. Vam instal·lar analitzadors de xarxa, vam instal·lar en el sistema d'aire comprimit aquests analitzadors per calcular els consums actuals i després anar veient com aquest consum anava baixant a mesura que anàvem baixant la pressió. En aquest cas vam començar amb 8 bars, com veiem aquí. A veure, aquí. És igual. Anem veient en aquesta taula que havíem començat amb 8 bars, dia per dia vam anar registrant la pressió, amb l'ajuda del personal de manteniment me van anar registrant com anaven baixant la pressió. Vam baixar a 7,5 aquest dia, després vam anar baixant a 7, després vam provar 6,7, aquí vam començar a tenir problemes. D'acord, tornem a recuperar, ens quedem amb 7. Doncs perfecte, ens hem quedat amb 7, hem baixat un bar. A nivell teòric, baixar un bar, la pressió de 8 a 7 bars, és un 7% d'estalvi en el sistema. Doncs perfecte. En aquest cas, l'estalvi encara sembla que va ser més gran d'un 7%. Però si ens quedem amb el teòric, serien uns 1.500 euros d'estalvi per a aquesta empresa, a cost zero. Doncs perfecte, ja han pagat el servei. Aquesta empresa ja té el servei pagat. I a més, per què li va servir? Per canviar l'actitud, com dèiem. Ostres, si hem fet això amb l'aire comprimit, ho podem fer amb els altres sistemes. Puc baixar la temperatura de les calderes, puc baixar la temperatura del sistema de refrigeració, puc aplicar tot això a la meva altra planta que tinc fora de Catalunya. Perfecte. O sigui, hem captat la idea i seguirem treballant. Un altre exemple, aviam si puc canviar, cap allà, seria l'exemple de l'empresa Castany Plàstics, que va ser totalment diferent. Aquest servei és un servei a mida. Llavors, l'empresa Castany Plàstic des del principi tenia clar que el que volia era comparar l'eficiència energètica de les seves màquines de procés, de les seves injectores. Llavors, el que es va fer va ser, durant aquests 6 mesos, posar analitzadors en totes les màquines, un mes per cada màquina, i ells, a la seva banda, registrar quines produccions feien. Amb això vam poder fer la comparativa de cada maquinària per famílies. I això els va donar la informació que ells necessitaven. Per què els ha servit?
per dues coses principalment. Una, per prendre decisions de amb quina màquina fabricaran, que això també s'ha de dir que des que van tenir els resultats ja ho han implantat. A partir d'ara van reunir els empleats, aquestes produccions es faran amb aquestes màquines. I la segona utilitat, per prioritzar en el moment de renovar maquinària, quines són la maquinària que els hi convé retirar abans perquè són les més ineficients. Llavors, doncs, és un treball que no ha donat un resultat immediat d'estalvi energètic, però segur que el donarà. I també ha sigut molt útil, creiem, per l'empresa, i també és un treball que segur que millorarà l'eficiència energètica de l'empresa a futur. I ara la Laura us explicarà també altres exemples que ha trobat en temes de fotovoltaica. Gràcies, Laura. Bé, doncs la jornada em sembla que es diu sostenibilitat a la indústria més enllà de l'autoconsum fotovoltaic, però n'hem de parlar de l'autoconsum perquè jo diria més enllà de la implantació de l'autoconsum. Vivim en un país on l'autoconsum es comença a regular a l'octubre del 2015 amb una normativa que ja sabeu tots, desincentivadora, impost al sol, etc. Però ja hi ha alguns valents que s'atreveixen i comencen a posar plaques, es posen orientades al sud, inclinades, màxim rendiment, no vull perdre potencial de generació. Per sort, aquesta normativa, que anava ja en contra d'Europa i tot això, s'alinea i es fa una normativa que és la que tenim ara, abril del 2019, que ja és incentivadora i a sobre entrem ja amb el tema de compensació d'excedents, que era molt necessari i ho tenim. I aquí ja tothom que tenia ganes, i a més fa números i surten bé, doncs ja anem posant plaques, ens van sortint per tot arreu. Però és que a sobre, al desembre del 21, hi ha el que jo ja em pensava que no tornaríem a veure, que és ajudes a la fotovoltaica, subvencions, i això ja ha fet que el tema es disparés. I això, jo ho he fet amb aquest tros de polígon, però jo crec que és un exercici que el podeu fer amb el visor de l'Institut Cartogràfic i donarà resultats similars. No hem passat de tenir polígons amb teulades blanques, que no servien per res, a tenir polígons amb les teulades ben cobertes de placa fotovoltaica, i això encara, jo crec que aquest, per exemple, li sobra teulada, no deu tenir tanta demanda. Aquí ara ja hem de començar amb l'autoconsum compartit. Si et sobra teulada, a aquest li falta. Per tant, i aquí és el que hem d'aconseguir seguir ara. Però nosaltres hem arribat en aquest moment. O sigui, ja tenim molta gent que té la instal·lació d'autoconsum en funcionament, implantada, i que va tenint resultats. I llavors, clar, què ens passa? Que nosaltres, si arribem com a gestores, escolta, em donen les factures elèctriques, vinga, dels últims 3 anys, posem-les en una gràfica, perfecte. Ho veieu, quan va posar l'autoconsum? Sabeu? 2. O el 30 de juny o l'1 de juliol del 2022. Ja veieu que, pam, cau el consum en picat. Ostres, perfecte. Això és el teu autoconsum. Ah, molt bé, molt bé. I a més, veiem tal, i el 2023, que és el primer any que tenim amb l'autoconsum funcionant, mínim històric de demanda. Perfecte, ho hem fet genial, molt bé. Però clar, li dic, no, però és que el teu consum ara no és el de la factura. El teu consum ara és el de la factura, més allò que has autoconsumit instantàniament en cada moment. Fem el següent gràfic, ara sumem-ho tot. I el fas i dius, hòstia, però si el 2023 ha sigut el pitjor any. O sigui, és l'any de més consum. Hem canviat coses, tenim alguna raó, però clar, si ens mirem només la factura no ho haurem vist. Per tant, hem d'aprendre com actua amb nosaltres aquest autoconsum a partir que el tenim implantat, perquè si no ens el mirem, se'ns passaran dalt temes com aquest. Llavors, què hem fet amb tothom que tenia autoconsum, que realment n'hi ha molt i per mi és una alegria, és aprendre com valorar els estalvis generats. Perquè a mi m'agrada molt mirar els quilowatts-hora, però a la indústria i a l'empresa li agrada molt més mirar la unitat euro. Això sempre passa. Llavors, què passa? Que tenim la instal·lació i ens dona 2 tipus d'estalvi. L'autoconsum instantani, o sigui, allò que deixem de comprar a la companyia, i els excedents, que ens compensen o que venem a la xarxa. Els excedents, com que ens surten en una factura, i allà hi ha un valor en euros, el podem trobar de seguida, serà fàcil. I el que ningú no es dedica a buscar és quan m'he estalviat cada mes amb el meu autoconsum. I això és el que els hem ensenyat, i és una cosa tan senzilla com un Excel i entrar a l'inversor i saber on tenim les dades. Llavors, posar la inversió inicial amb els interessos, si hi havia un crèdit associat o el que sigui,
restar-hi les subvencions si eren dels afortunats que n'havien tingut, que n'hem vist algun, i llavors amb això hi hem anat posant el retorn mensual al preu que s'ha pagat l'energia en aquell mes, perquè a sobre, clar, és que estem en un context que el 21 teníem uns preus, el 22 uns altres, ara estem on estem, no? És molt difícil, si no ens hi posem més a més, fer el seguiment ben fet. I això ha agradat molt, la veritat, perquè a més ens ajuda a dues coses, controlar el consum energètic de l'activitat, que és l'exercici que hem fet en el gràfic anterior, i l'altre, anar fent el seguiment de la producció fotovoltaica. També ens trobem que a vegades no està funcionant al màxim rendiment i no fa soroll, no fa fum, ningú se n'adona. Hem d'estar-hi a sobre i sobretot tenir el tema del manteniment cobert, perquè això ja comencem a tenir, és una instal·lació més, és una instal·lació elèctrica, pot tenir una fallada d'aïllament i crear un incendi, per exemple. Hem de fer el manteniment anual i és necessari. I ja per acabar, el resum, això ja és del projecte en global, una mica. La taula que hem dit amb la Mireia del potencial estalvi detectat. Aquí sempre posem les 3 unitats que ens agraden, els euros, els quilowatts hora i les tones de CO2. El que hem assolit, d'això que hem detectat i que s'està fent, no ha arribat a temps en aquests 6 mesos, però s'està desenvolupant, doncs amb els 6 mesos realment el 40% de l'estalvi econòmic ja està molt bé. I l'estalvi d'emissions de CO2 també, etc. I llavors al final una mica quan val aquest projecte en conjunt entre empreses i administració ha costat 29.000 euros. Per tant, a l'estalvi detectat amb el cost del projecte i el cost de les mesures, per a aquelles que en tenien, tenim un payback global de tot el projecte de menys d'un any, del qual creiem que ha complert l'objectiu que teníem, que era detectar millores i a sobre amb un retorn ràpid. I ja està. Les dues empreses. Moltes gràcies, la Laura i la Mireia. Gràcies. La Laura i la Mireia les vaig conèixer a Granollers, que han estat 3 anys fent un projecte inicialment molt semblant a aquest, ara hem intentat fer evolucionar. I penso, ara només faré alguns apunts, però jo crec que més a nivell conceptual penso que és important. No sé com va això. Aquí ja. Sí? Ai, com va, perdona? El de dalt, el de dalt. De dalt? Vale. En el sentit que hi ha algunes claus que expliquen, perquè ells expliquen molt bé, és important tots els detalls, ja han apuntat coses, el Joan Vila parlava de l'actitud, jo crec que aquest és el tema, però una mica per aterrar-lo, perquè com es poden tenir aquests resultats en tan poca inversió, no? I més enllà de que ho fan molt bé, és que hi ha un canvi d'actitud. Jo crec que el primer canvi és el de les gestores. Si és un tipus de perfil que s'ha adaptat molt al projecte, que depèn de l'empresa, l'assessor, empresa de decisions, no va a l'estalvi, en altres sí, s'adapten. Això és molt poc freqüent en el sector de les auditories, en general, jo també n'he fet, d'auditories, tens un format, et faig una auditoria, te l'entrego, la pagues, allò val uns diners, i tu has d'executar. Aquesta no ha sigut, des del minut 1 ja ho sabíem, i s'han anat adaptant, li han fet un tratge a mida a l'empresa, i això és molt interessant, molt. I és un canvi d'actitud del tècnic, això és molt important. I l'altre és buscar el canvi d'actitud del receptor, que és el client, la indústria. Som costureres. Som costureres. GECOM, n'hi hem dit aquí, és el gestor compartit. Els resultats, com sempre, necessitàvem resultats quantitatius. Com sempre, que és el llenguatge que entén l'empresa. També ens dona credibilitat, això ho teníem claríssim. Que en tens 13 empreses petites i grans, és molt més fàcil que no te la juguis a una sola. Ja ho sabíem perquè teníem la seva experiència, per tant, més el bo és que tenim una manera de treballar que ja fa un temps que l'estan fent i cada cop en saben més. Llavors, això ens ajudava molt. Però alhora jo crec, la meva opinió personal, és que aquests estalvis quantitatius no s'expliquen sense la part qualitativa, que vol dir l'actitud i vol dir la gent. Si no, jo crec que no es pot explicar. I té que veure amb elles i té a veure amb el receptor. A Proenergia vam triar molt bé les indústries, no m'ho vam oferir a qualsevol, vam anar a les que sabien que eren proactives del minut 1 perquè ja les coneixem. És una de les grans tasques que fa Proenergia, que és identificar
qui és receptiu a aquest tipus de projectes, de Diputació amb la subvenció, però nosaltres escollim bé. I això, a més, no es produeix només a la indústria. Hi ha un element clau en aquest projecte i en altres que està del Consorci de Vall d'Algesures i Bisaure, que apostem molt per aquest component del factor humà. Aquesta és l'Almudena Hernando, una antropòloga interessantíssima, si a algú li interessa entendre una mica el comportament humà, és molt interessant. I l'altra és l'analítica de dades. L'analítica de dades, que elles m'han apuntat també, és com una partitura que si algú sap de música, hi ha algú per aquí que sí que sé que sap de música, sap interpretar què és això. Qui no sap interpretar una partitura, això li sembla xino, no? Però si en saps una mica, saps que és un vals i que és el vals d'Amélie, no? Si algú toca una mica el piano, i que a més és piano perquè té doble partitura, amb clau de sol i clau de fa, per tant, ja saps. Cal interpretar les gràfiques, ser capaç d'interpretar les gràfiques d'analítica, de la monitorització, perquè veure gràfiques en si no vol dir res, has de saber-ho interpretar i saber quines accions i aquestes accions quin retorn tenen, i el factor humà. Aquests són els dos aspectes claus del projecte que expliquen els resultats. Això, a més, diguéssim que no passa només a la indústria. De fet, aquesta idea l'hem extrapolat a altres llocs. L'analítica de dades i factor humà també en altres entorns, com els equipaments municipals, a Torelló, des del Consorci, exactament el mateix. Analítica de dades i comportament humà, treballar amb les persones, la seva actitud i analitzar a través de la monitorització, que és una tecnologia molt econòmica, sobretot ara, en habitatges, a través d'una aplicació mòbil que permet que l'usuari sigui gestor energètic, tot i no ser conscient que és gestor energètic, però ho és. I al final intentar, això és una aplicació que es diu Apenergy, encara en desenvolupament, pensàvem que la podríem aplicar ja a les comunitats energètiques d'Osona, encara no ho hem aconseguit, però ho aconseguirem aviat. Al final convertir l'anàlisi de dades en algo quotidià com un joc, amb la gamificació. Això ho estem intentant fer amb les comunitats energètiques del nord d'Osona. Al final és el mateix component. Dades, al fons és informació i comportament, vol dir actitud. I aquí fixeu-vos que la tecnologia no sembla que té un paper important. Jo penso que és la gran aportació d'aquest projecte del GECOM, que és com l'actitud de les gestores amb accions. Fixeu-vos que tenen un payback molt ràpid, però el més important és que han canviat l'actitud. O sigui, amb una inversió que té un retorn molt ràpid, amb això t'ho compra tothom, però no va d'això, va de cap al camí hem après i el client ha après. L'industrial es capacita i és capaç, com a Ferval, que encara no ens hem recuperat, que ell em diu, jo aquí a Sant Vicenç he estalviat molt poc, però vaig a València on tinc la fàbrica gran i se les emporta cap allà. L'impacte d'aquest resultat no el tindrem mai aquí a Osona, no està aquí, però ell està contentíssim perquè li ha canviat la manera de mirar i ha començat a fer altres preguntes. Clar, amb un payback molt ràpid pots fer el més important, que és canviar l'actitud. Aquest jo crec que és la gran aportació d'aquest projecte, i no és indústria, passa en equipaments municipals, passa en habitatges, passa en comerços, és transversal. Aquesta analítica de dades, monitorització i comportament. Aquests serien les dues. Al meu entendre, que és el que explica aquests resultats que són una mica difícils d'explicar, no només que ho facin bé, sinó que tenen una visió diferent. D'acord? Doncs res, moltes gràcies i fins aquí. Si hi ha alguna pregunta a la Mireia, a la Laura, a mi, doncs ho he fet. Sí, hola, bon dia. Sou una joia. Gràcies. Sou una joia. I la pregunta que faré ja la tenia pensada abans que parlés d'en Galdric, però, esclar, ara encara molt més. Esclar, aneu a visitar indústries i tracteu amb els gerents i amb els gestors. I això que ens heu explicat està molt bé. Jo encara volia fer una... Clar, és a dir, l'actitud, jo el que m'intriga una mica, perquè sé que veu treballar a Granollers, que ja us vaig conèixer allà, la predisposició que hi ha entre aquests gerents, l'actitud de predisposició, que és una mica el mateix, a començar a fer gestió compartida de l'energia amb els veïns del polígon industrial.
amb la fotovoltaica compartida és un element bàsic, però amb tèrmica, és a dir, quin potencial tenim o com haurà de canviar la mentalitat individualista de l'empresari de PIME per començar a fer comunitats energètiques locals de polígon industrial. I treballeu, ho veieu, teniu alguna esperança? No, bueno, jo sí, exacte. Fotovoltaica, potser? Personalment penso que la PIME té molta feina ja. O sigui, ja no es pot dedicar ni a la gestió energètica i per això agraeixen que apareguem per allà 6 mesos, com per a sobre, si la comunitat ha de ser molt farragós, m'ha de portar càrrega de treball i això, jo crec que costarà. Si és una cosa fàcil de dir, ei, necessito 100 metres quadrats de la teva taulada, els tens? Sí. O necessito que em diguis si estàs interessat en consumir fotovoltaica a aquestes hores, sí o no? Si és fàcil, jo crec que s'hi apuntaran, perquè ells fan els números i surten. I molts, a més, ara els estan exigint les tones de CO2 i el producte i la teva producció i has de ser neutre en operacions el 2025. Tot això està passant i hi ha una inquietud. Però si la càrrega és molta, hi ha molta gent que no ho pot assumir. No perquè no ho vulgui, sinó perquè no té la capacitat, jo penso. Serà el següent, exacte. No sé si vols afegir alguna cosa. No, també. Bon dia. Gràcies a les dues, els tres, ha sigut superinteressant. Gràcies. Al respecte del, heu dit, escomptadors de distribució, la zona que heu treballat no sempre és Endesa, també ja estava en ell. Heu pogut compartir aquesta experiència amb distribució i buscar solucions conjuntes? Encara no. Encara no. Nosaltres ara ens hi hem trobat amb aquest problema. Jo haig de dir que de les empreses que portava totes les hem pogut comunicar. Aquí es tractava de comunicar comptadors i alhora d'obtenir dades. O sigui, tenim dues opcions. Comuniquem comptador directament, que per això és una cosa més tècnica de passarel·les dels comptadors, i l'altra és obtenir dades de distribuïdora i carregar-les a les plataformes, no? Datadis, e-distribució, tot això. Què passa? Que aquí és quan es perden dades i que, bueno, el millor és directament comptador, perquè si hem de... És molt trist, però si hem d'utilitzar les dades de distribuïdora, són molt dolentes. Hi ha molts forats de dades, no sé, és que és un desastre, directament. Llavors, nosaltres ho hem traslladat, això, com un problema que realment pensem que hi hem de seguir treballant. Ho vam parlar amb ells i ens hi hem trobat ara i pensem que és prou important com perquè tota la comunitat, empreses, les persones que ens dediquem al món de l'energia, diguem alguna cosa, perquè realment és lamentable. Però no ens ha donat temps a seguir evolucionant aquí, però és un camí a treballar. Per sort tenim l'altra banda, tenim la part de comunicar amb comptador, que és, clar, els comptadors intel·ligents ens donen aquesta facilitat i aquí sí que tenim dades perfectament fiables i és de les que ens hem d'alimentar, perquè les altres no ens serveixen. Sí, perquè ara ve l'altre bloc. Bones, felicitats un altre cop. I jo voldria saber si aquest tipus de projecte s'està replicant a altres zones de Catalunya i si també el Grup Calaf fa aquest assessorament no només amb aquest projecte o té altres zones. Jo particularment soc a la zona de la Noia, d'Igualada, i per tant sé que el Grup Calaf està a Calaf, vull dir que estem a prop i és un interès. Per tu mateix. Bueno, haig de demanar disculpes. Jo avui presento un projecte del Consorci del Vall del Llessurís i Bisaure perquè jo era tècnic fins fa una setmana, ara pertanyo al Grup Calaf. Per tant, tinc un punt una mica estrany avui. Per tant, no és Grup Calaf, sinó és el Consorci, és Proenergia i són les gestores. Sí que és veritat que una de les gràcies de traslladar l'experiència de Granollers a Osona en un context diferent també era
comprovar si això, bueno, no sé, una casuística només de Granollers, que no, però o d'un tipus de polígons grans, no sé què, quan aquí tenim polígons més petits, més dispersos, també tenim Vic, però era molt territorial, també Lluçanès, o sigui, i ha funcionat. Per tant, deu ser que hi ha alguna component que és independent del territori i té a veure amb la metodologia i l'enfoc. Per tant, efectivament, segur que es pot traslladar. Jo crec que si Vallès Oriental i Osona Lluçanès funcionat, ja no cal donar... O sigui, segur que es pot traslladar a altres llocs. Això és una tasca més d'elles, diguéssim. Sí, és totalment replicable. Al final, com dèiem, és que aquí sou les administracions que veieu això com un servei a oferir a les empreses del vostre territori, que ho vulgueu implantar i anar extenent la bombolla, però és totalment replicable a qualsevol territori. A Catalunya i fora, també. Perfecte, gràcies. Gràcies. Bon dia a tothom. Comencem amb bastant de retard aquesta taula rodona sobre empreses i comunitats energètiques, és a dir, transició energètica via comunitats en l'entorn més empresarial i sobretot industrial. Començo a fer una mica la presentació mentre s'acaben de posar els micros. Intentarem recuperar el temps i a més tenim algun problema perquè un dels ponents i jo mateix tenim una reunió de coordinació de diferents grups a 1:15 i aquest marge d'1:15 que teníem doncs ens l'hem menjat. Per centrar una miqueta el tema, pensem que la indústria s'endú més del 25% del consum final d'energia a Catalunya. Per tant, estem parlant d'un sector molt important en el que hem d'incidir necessàriament si volem acompassar la transició energètica al conjunt, diguem-ne, del sistema de consum energètic. I al mateix temps, una mica seguint la filosofia i el model de les comunitats energètiques ciutadanes, lògicament també hem d'estirar al màxim per veure fins a quin punt el concepte de comunitat energètica és interessant, diguem-ne, és aplicable i ens pot ajudar en un entorn més empresarial industrial. I jo diria que si aconseguim això, si tirem endavant també aquests models, aconseguirem altres beneficis col·laterals, perquè em sembla que qui coneix, jo no soc un especialista, però sí puc dir, i crec que estarem d'acord, que a l'entorn dels polígons industrials en general hi ha molta feina a fer a Catalunya, de millorar-los en qualitat, amb serveis, amb temes ambientals, d'aigües, potser de seguretat, de moltes coses i, evidentment, d'energia. És un entorn per implementar models d'economia circular i, per tant, hi ha molt camp a fer i, per tant, i segurament si estem en aquesta situació és perquè costa que cali l'associacionisme en aquest entorn industrial. I, per tant, jo crec que tot el que fem per tirar endavant, per empènyer aquestes comunitats energètiques a nivell d'indústries, estarà fent al mateix temps aconseguint un canvi de cultura necessari no només per l'energia, sinó per molts altres aspectes. Res més, era un petit apunt. Mentrestant, si tenim els ponents... Hi ha un problema en algun micro o... Josep? Si podeu passar, sisplau. Hauríem de mirar de guanyar temps. Teníem inicialment 3 xerrades d'1/4 d'hora i 1/4 d'hora de marge per col·loqui. Haurem d'intentar escurçar-ho, fer presentacions de 10 minuts i el temps que ens resti doncs fem col·loqui. Sisplau, voleu... Som-hi? Ah, no tens... Sí, tens micro. Voleu pujar tots aquí? Sí.
que es posin allà. Ja estic. Ens posem a l'altre costat. Sí, ho hem fet així també en altres sessions. Començarem per en Josep Porta. En Josep Porta és, podríem dir, gerent de la comunitat, la cooperativa de serveis energètics Vitamina D, localitzada aquí a Vic i impulsada per la Fundació TAC Osona. I a més és impulsor també de la cooperativa Vicop, cooperativa ciutadana a la ciutat de Vic. Gràcies. Val, doncs ràpidament, bon dia, moltes gràcies per convidar-nos. Us vull ensenyar Vitamina D, cooperativa de serveis energètics, un pèl diferent per el que us explicaré ara mateix. Vitamina D és una cooperativa amb compromís social i durant aquesta presentació us voldria ensenyar els diferents punts, qui som i l'origen de Vitamina D, els socis que la conformen i els futurs socis que esperem que s'hi sumin, els serveis energètics d'aquesta cooperativa, les instal·lacions que hem executat en els pocs anys de vida d'aquesta cooperativa, les ubicacions d'aquestes i finalment per què diem que és una cooperativa amb compromís social. Vitamina D és una cooperativa de serveis energètics que vol millorar les activitats de les entitats sòcies en l'àmbit de l'energia. Té com a objectiu aconseguir un model energètic més sostenible socialment, econòmicament i mediambientalment i posar el seu granet de sorra per la transició energètica. Vitamina D va començar l'any 2022 quan la cooperativa Calandra, advocateria industrial, va ser absorbida per Fundació TAC Osona i aleshores hi havia aquest fons cooperatiu que es va decidir i es va veure amb bons ulls per tots els actors implicats que es transformés en una nova cooperativa i es va d'aquesta manera pensar de crear una cooperativa energètica en comptes de la cooperativa que era en el passat. Aquest va ser l'origen de cooperativa Vitamina D. Els socis fundadors de la cooperativa estan a l'òrbita de Fundació Sant Tomàs. Tenim TAC Osona Empresa de Serveis, Fundació TAC Osona, Fundació TAC Osona Empresa d'Inserció, òbviament Fundació Sant Tomàs, Recollida i Reciclatge i Vic Verd. Per qui no coneixeu aquestes empreses, es dediquen a inserir a la societat persones amb discapacitat, amb centres especials de treball, ajudar les famílies que tenen aquest tipus de persones amb discapacitat, centres especials de treball, per exemple, com Vic Verd, que ajuda a la recollida a la jardineria i a la recollida de residus en el terme municipal de Vic. I cal destacar que Vitamina D és sòcia d'Osona Energia. Osona Energia Cooperativa és una cooperativa de segon grau que dona serveis a cooperatives de consum o com és el cas Vitamina D, per tal d'ajudar-les a fer esdevenir cooperativa, a tenir projectes i a facilitar bàsicament aquesta transició energètica. I us convido que aneu a l'estand que tenen aquí a la fira. Doncs bé, entrem en els serveis que Vitamina D ofereix. Són bàsicament la generació i l'autoconsum d'energia renovable per totes les entitats sòcies, el disseny i l'execució i la gestió d'aquestes instal·lacions i també el manteniment, la neteja i manteniment que, com han destacat els ponents anteriors, és també molt important. Altres serveis que Vitamina D ofereix són la gestió de subministraments energètics, com per exemple la revisió de contractes
elèctrics o de gas, l'optimització de potències contractades i també l'auditoria energètica amb la identificació d'estalvis i de mesures d'eficiència energètica en les empreses. També tenim una xarxa pròpia de carregadors, de punts de recàrrega de vehicles, en els quals en aquest moment ens trobem amb 5 punts de recàrrega i que esperem que durant l'any 2024 aquesta xarxa es tripliqui. O sigui, acabarem amb uns 15 carregadors repartits per diferents ubicacions que després comentarem. També tenim una flota pròpia de vehicles. En aquest moment comptarem en breu amb 3 vehicles propis de car sharing que estaran a disposició de les entitats sòcies i que esperem que aquests cotxes puguin ser utilitzats fora d'horari laboral per els treballadors d'aquestes entitats sòcies. Entrem doncs amb el punt fort de les instal·lacions de fotovoltaiques, solars fotovoltaiques. En aquests moments tenim 4 instal·lacions solars fotovoltaiques acabades i esperem que a l'abril del 2024 en tinguem una altra més. La majoria són autoconsum col·lectius i tenim, això sí, esperem que a l'abril del 2024 ja puguem dir que tenim més de 600 quilowatts pics instal·lats en les diferents ubicacions que veieu, Vic, Manlleu i Calldetenes. Part d'aquestes instal·lacions han tingut subvenció del fons Next Generation i esperem que ben aviat puguem començar a executar les 3 instal·lacions que veieu a continuació, 2 a Vic i una a Manlleu, en les quals comptem amb la subvenció C-Implementa del 2023. Per donar una vista més gràfica de les instal·lacions que estem parlant, tenim Vic, on les instal·lacions estan al polígon industrial Sot dels Pardals i marquem amb els 2 quilòmetres que ara actualment es pot repartir un autoconsum col·lectiu per veure que podem arribar pràcticament a tot el centre històric de Vic i la majoria de polígons de la ciutat, com també Gurb. Calldetenes la instal·lació està situada a la parcel·la del monestir de Sant Tomàs, en el qual tenim el centre ocupacional, tenim la residència de Riudeperes i el mateix monestir per tal de compartir aquesta energia. També arribem a Folgueroles, al polígon de Folgueroles, Calldetenes i part de Sant Julià de Vilatorta. I finalment la de Manlleu, la instal·lació de Manlleu d'autoconsum col·lectiu, que arribem a pràcticament tot el centre de Manlleu, també al polígon La Coromina, per tal de poder compartir aquesta energia amb altres entitats. I el compromís social que remarcàvem al principi, doncs bé, remarcar que totes aquestes instal·lacions que us he ensenyat anteriorment les hem executat des del mateix TAC Osona, amb l'inserció de persones amb vulnerabilitat social, amb persones que han fet un FP dual d'instal·lació de plaques solars fotovoltaiques i manteniment d'aquestes. També han dut a terme neteja i manteniment de les nostres pròpies plaques solars i d'altres, de tercers. Hem instal·lat tots els punts de recàrrega de manera pròpia i hem dut a terme mesures d'estalvi energètic com el canvi de lluminàries en moltes oficines de tots els socis que hem vist anteriorment. I ja, finalment, només us volia ensenyar un petit vídeo que resumeix totes aquestes instal·lacions. A veure si funciona.
Moltes gràcies. Gràcies, Josep. Gràcies també per la concisió en el temps. A continuació tenim la presentació d'en Joan Mateu. En Joan Mateu és empresari al Baix Camp i en concret també és president de l'Associació Empresarial Polígon Industrial Les Comes. Perdó, he dit el Baix Camp, és la noia. Disculpeu. Endavant, Joan. Gràcies. Igualada, eh? I he sentit per aquí, hi havia algú d'Igualada també, O sigui, benvinguts. Bé, moltes gràcies per estar aquí. Tinc la presentació posada? Bé, mentre passa la presentació, Joan Mateu d'Igualada, del Polígon Industrial de les Comes. Us vinc a parlar de la comunitat energètica que hem muntat al Polígon de les Comes de recent creació. És a dir, les inversions no s'han fet encara, es faran els propers mesos i ara us explicarem una mica el recorregut. Sí o no? Bé, vinc com a president de l'EPIC, l'he explicat, l'Associació de les Comes, de unes 125 empreses, tot i que el polígon en té per a 400, i és l'entitat que hem impulsat a les Comes. Perdoneu que la tipografia m'ha canviat tota, el PowerPoint era més divertit, però ha sortit així. Bé, per què va impulsar això? O sigui, quan tens una associació d'un polígon industrial de 400 empreses de tamany molt diferent i molt transversal, treballem perquè els carrers estigui ben pintat, ben senyalitzat, etc. Però a vegades costa trobar coses que siguin transversals. I quan haig de dir, gràcies a la Sílvia Solanelles de l'UPIC, que em va dir que hi havia unes subvencions per tema de plaques fotovoltaiques, dic, carai, això és transversal per totes les empreses. Això és un tema que una associació industrial hem de treballar i hem de treballar bé. Ens hi vam posar de cop, pels motius, els motius són clars, diguéssim. Totes les empreses hem d'anar cap a una energia sostenible, totes hem de reduir el nostre CO2, i el problema que tenim a Igualada, igual que molts d'altres polígons, és que quasi el 70% de les teulades que tenim són d'uralita. I a uralita no podem posar plaques solars. Ens trobem també que hi ha empreses que tenen molt consum elèctric i poca teulada, encara que fessin autoconsum no arribarien, i d'altres que tenen molta teulada i poc consum elèctric, per tant, el tema de la comunitat energètica ens anava com anell al dit. I per això vam córrer bastant. Això ja me'n recordo que parlàvem amb la Sílvia el desembre del 22 i al febrer ja estàvem muntant una cooperativa amb 10 empreses. Al principi ho vam fer ràpid, amb 10 empreses potser les que més col·laboren sempre amb tot, i hem tirat el projecte endavant. Vam crear la comunitat de les Comes Genera i, sense ànim de lucre, per poder tirar endavant tot això. A partir d'aquí, el mes de febrer, ens vam presentar el programa Implementa. Me'n recordo que era el 12 de febrer, que era l'últim dia per entregar-la, i la cooperativa la vam fundar uns dies abans. Vam córrer molt i el gran èxit ha sigut gràcies a la Montse Soteres, personal de l'EPIC, i després ens vam ficar mans en una consultoria, que el Xavi avui ve que està aquí, de quilòmetre zero, al qual es van ficar també les piles i vam poder presentar-ho i amb èxit. I molt contents perquè hi havia moltes sol·licituds, molta gent que es havia presentat, no era fàcil obtenir aquesta subvenció i ens va venir aprovada el 29 de... Exacte, de novembre, sí. Perfecte. Què farà aquesta cooperativa? És una cooperativa de serveis, de moment són 10 socis, preveiem créixer molt més, però de moment engegarem aquests 10 socis, perquè farem, en total instal·larem uns 800 quilowatts de potència, amb 4 instal·lacions, 3 privades i una... L'Ajuntament d'Igualada també ens col·labora moltíssim, ens ha ajudat moltíssim a posar-nos facilitats i ens cedeix coberta d'un espai municipal que té. Posarem un punt de recàrrega al poliindustrial d'aquests de recàrrega ràpid i després pels 10 socis de la cooperativa tindrem un punt de recàrrega elèctric a casa nostra dels normals, diguéssim. I es farà també la compra d'un vehicle elèctric, compartirem els associats en mode de car sharing i, per últim, hem fet amb serveis socials de l'Ajuntament d'Igualada un conveni on nosaltres cedirem 20 quilowatts de la potència que generi a les plaques solars per famílies vulnerables de l'Anoia. Al final es va decidir que serien 20 famílies a 1 quilowatt cadascuna, diguéssim. I gràcies a fer tot això i a muntar-ho molt bé i molt ben embastat ens van donar la subvenció i això començarà a caminar. Bé, no sé si cal que us expliqui això, sabeu que és l'autoconsum compartit,
poques teulades i molts usuaris. Al final és això. A vegades el que costa és trobar les empreses que vulguin cedir la seva teulada. Això costa perquè per l'autoconsum no tens mai problemes, però jo perquè tinc que ficar teulada perquè consumeixo una altra. I aquí sí que un punt de... Avui hem parlat d'actitud, jo afegeixo solidaritat, hi ha de ser. Hi ha d'haver empreses que vulguin contribuir amb el territori, que vulguin ajudar el veí, que pobre no pot perquè té poca teulada, etc. I això és l'important. Vaig superràpid. El radi d'acció, el polígon de les Comes el tenim, és aquest d'aquí, les plaques aniran aquí, per tant, de moment anirem pel polígon, que és això d'aquí, però podem abarcar molt més en un futur i això esperem. Quan crees una empresa energètica la vols perquè sigui una empresa energètica i que vagi creixent. Res més. Això, els secrets d'això que surti bé, gent voluntària, gent amb actitud i amb responsabilitat i una bona consultoria. Us dic bona consultoria perquè el Xavi està aquí i si ho voleu suposo que s'atendrà molt amablement. Al tanto, hi ha moltes consultories a aquest món. Busqueu-ne alguna que realment sàpiga el que toca. Bé, tenim 14 mesos de fer... Ja n'han passat uns quants, ja ens en queden 10 o 11, però esperem d'aquí un any poder explicar que això ja està acabat. Res més. Tot teu. Bé, em sembla que la gent d'empresa va per feina, no? Jo crec que, en fi, un cop més agrair també als ponents. Ara sí que anem al Baix Camp, d'acord? I en concret tenim l'Héctor Loriente que ens presentarà el projecte de l'Associació Comunitat Energètica del polígon Agroreus. Endavant. Bon dia. Com deia l'Hermen, jo soc el project manager, jo soc aquest paper de consultor, diguem, d'una comunitat energètica, però avui us vull explicar molt breument l'evolució d'aquesta comunitat en una presentació bastant conceptual, perquè després, si voleu, feu més preguntes. A veure, que això ja ha passat a tots els companys, em quedo aquí. Bàsicament és molt conceptual d'on sortim i on estem i cap on apuntem. El municipi de Reus és un municipi gran, de 100.000 habitants, però sobretot és un municipi molt pioner a nivell de tot el que té a veure amb sostenibilitat energètica, abans que es parlés del concepte de transició energètica fins i tot. Va evolucionant, posa plaques solars fa en 2007 les primeres, em sembla, dels primers en posar punts de recàrrega compartida, etc. I arriba un moment que diu, ostres, necessito fer un pas més endavant en la gestió de l'energia. En l'any 2021 decideix impulsar un projecte, és el capaç, d'una comercialitzadora elèctrica pròpia, amb un concepte que s'extén en altres parts del territori de mirar de gestionar tanta energia com consumeix a nivell d'ajuntament, però amb una visió de municipi. Aquí també en el 2021 comença a donar impuls a comunitats energètiques a nivell de municipi, el que passa que a nivell de municipi els ciutadans tot el que generen ho consumeixen, requereix volum d'energia i a més requereix extendre la seva mirada i aquí és on mira cap al polígon Agroreus, un dels seus polígons amb més de 100 hectàrees i comença un estudi molt habitual de capacitat de coberta, generació, fins i tot amb una visió de generar amb hidrogen, doncs una mica aquest punt incipient 2021. Molt bé. Avança i apareix una oportunitat. L'oportunitat quina és? Una convocatòria de subvencions. Els empresaris creuen molts en la transició energètica, saben que és cap on han d'anar, però el fer alguna cosa requereix d'un impuls extra, que en aquest cas és una subvenció. La subvenció, a més, implica dues coses. És aterrar en la creació d'una entitat. Quan es parlava en el 2021 comunitats energètiques era molt un concepte, tenia una base legal, llavors quan surt aquest ajut a terra i dius, vale, he de crear una entitat i l'entitat que es crea en aquest cas és una associació, a diferència de les Comes que és una cooperativa, però perquè veiem que hi ha diversos models, aquí es tria associació, important també ja ho diré, perquè aquí hi ha empresa privada i hi ha empresa pública, llavors aquesta és la figura que es troba que pot tenir millor encaix entre les dues parts. I un tema molt important, s'ha de presentar un pla de treball que implica i obliga i ens ajuda a reflexionar en quin model volem que tingui aquesta
comunitat energètica, com volem que es governi, com volem que funcioni la inversió, les cobertes, etc. Molt bé. Es presenta, diguem, allò queda una mica en stand-by, i què passa? Que concedeixen la subvenció. Això és, principis del 22 presentem la subvenció, finals del 22 otorga la subvenció, i aquí he posat una cosa que sembla molt trivial, que és arrencar. Els que us heu implicat en projectes innovadors sabreu que quan ja toca, et dona la subvenció i toca arrencar, aquí hi ha unes certes complicacions. S'havia fet un estatut molt laxe, llavors reflexionar de les normes público-privades, doncs això comença a moure's amb dificultats, però amb el que dèiem, amb actitud d'avançar. Pensem que aquí de l'estudi inicial es depura, diguem, empreses es queden al marge, algunes d'elles perquè en l'impàs de preus elevats d'energia ja s'havien fet les seves instal·lacions fotovoltaiques sense esperar subvencions perquè el preu era molt important en els seus costos energètics, d'altres perquè eren multinacionals americanes que no veien del tot clar que depenien dels Estats Units, però es queden uns quants empresaris més emprenedors, impulsors, l'Ajuntament tira bastant del carro i aquí sumen els dos carros, diguem, un privat i un públic. On estem ara, en aquest 23-24? Ja tenim una comunitat amb el seu logo, amb les seves normes, i el que estem ara, doncs, bàsicament és en què és la CEPAR. És una comunitat energètica público-privada en forma d'associació, o sigui, aquí ajuntem diversos conceptes en una línia, però el part important jo aquí diria público-privada, és possible, tots aquells que siguin d'administració, és viable, no és fàcil, però és possible, existeix. Qui forma part de la CEPAR, el que parlàvem abans, en quin moment estem? De moment només els membres del pilot, perquè clar, estem executant un pilot que fa la CEPAR, executa instal·lacions per a compartir energia, però és que estem parlant de 4 megawatts, d'acord? O sigui, estem parlant d'una dimensió molt elevada, un volum molt elevat, un risc elevat també de gestionar-ho tot correctament. Llavors, de moment estem els que estem, sobrarà molta energia. Aquest any també la visió és treballar, com a project manager tindré molta feina en donar aquesta visió de com expandir, com compartir l'energia. Clar, això la gent ja ho sap allà. Us imagineu aquest volum d'aquest tipus d'actuació, tothom ho sap. Llavors la gent pregunta, escolta, jo vull tenir energia, jo vull entrar-hi. Llavors dius, els de dintre, que encara estem demanant punts de connexió d'1 megawatt pic compartit amb distribució, amb Endesa Distribució, que no és fàcil, doncs aquí estem. I l'última ja... Quin és el model? Perdoneu, important, és veritat, això no he explicat. Quin és el model? També aquí hi ha molts models a explotar. Aquí bàsicament el que es fa és el propietari de la coberta ho cedeix la coberta a l'associació perquè ha de ser el propietari dels actius i aporta el finançament per executar aquesta instal·lació. A canvi, què té? Té una reserva que l'energia podrà fer servir aquella energia tanta com vulgui, diguem, però clar, el cas clàssic, que si sobra energia, l'associació, la comunitat ajuda a fer arribar aquesta energia per rendibilitzar-la més, perdoneu que parlin aquests termes perquè són termes empresarials, per rendibilitzar-la més, i llavors, diguem, un cop descomptem els costos operatius, com l'associació no té ànim de lucre, la comunitat no té ànim de lucre, el que fa és revertir aquests beneficis als inversors que són els propietaris d'aquestes cobertes. Quin és el paper aquí de l'Ajuntament? L'Ajuntament, mitjançant la comercialitzadora Reus Energia, serà l'operador tècnic, diguem, d'aquesta comunitat energètica i, a més, com sabem, no tota l'energia serà autoconsumida instantàniament, aquests excedents els aprofitarà per al seu propi ús, diguem, i també per, diguem, treballar en programes en habitatges vulnerables. Aquest és l'esquema que queda bastant ben tancat i bàsicament també el preu de venda d'altres membres s'ha decidit a l'assemblea, en aquest òrgan de govern comú, un cop tinguem aquest òrgan, diguem, si l'òrgan existeix, quan obrim a tots els usuaris. Sí, conceptualment sembla molt fàcil, no va ser fàcil arribar fins aquí, també us ho dic. El futur, què estem fent? Clar, arrenquem, com deia, arrenquem i ara estem revisant. És molt important, revisar, sobretot per quan obrim a tothom. No sé si aviso a navegantes que se'n diu, potser us passa els que arrenqueu i dieu, bueno, ara fem el pas i és que em trobo coses diferents, doncs aquest és el moment on estem ara, que ja anirem parlant i hem de parlar molt entre comunitats per posar-nos tots en comú. Entrada de membres consumidors d'energia,
ampliació de membres generadors, nous projectes de transició energètica, això és molt important també. Tenim una plataforma que podem parlar d'emmagatzematge, com us deia, aquí hidrogen, a més aquí hi ha volum d'energia com per fer coses molt potents, flexibilitat de demanda, etc. Bueno, potencial d'ampliació, el que dèiem, fora de l'àmbit del polígon, i crec que ja estava. Molt bé, moltes gràcies. He retallat una mica, no, i tot? Just. Gràcies, Héctor. També felicitar-vos col·lectivament. Ha estat un èxit poder presentar això. Jo crec que ara tenim l'oportunitat de fer algunes preguntes. Jo en tinc alguna d'anotada per si vosaltres us vens la timidesa, però segur que no. Per tant, si algú vol disparar, doncs que arrenqui amb alguna pregunta des del públic. Bé, doncs no passa res. Primera pregunta... Perdó, no t'he vist. A veure... Hola, sí. Soc l'Albert Vendrell, de Diputació de Barcelona. Per Agroreus, que teníem dubtes aquí amb les companyes, si era un problema de redacció de la transparència, o sigui, de la diapositiva o no. Qui aporta el finançament? L'empresari posa la coberta i el finançament la fa part. Sí, em sentiu, no? Sí. O sigui, la CEPAR paga les instal·lacions, però s'ha de finançar d'alguna manera. Qui li aporta aquest capital, qui financia la CEPAR és l'empresari. Els empresaris posen els diners del que costa la seva instal·lació a la CEPAR perquè la CEPAR els faci. És a dir, no és que s'hagi buscat un finançament bancari, etc. No, cada un està finançant la seva instal·lació. Però hi ha un se implementa, diguéssim. Sí. Les primeres han sortit amb se implementa, entenc, les primeres instal·lacions. No, o sigui, hi ha una part subvencionada, sí, però la part, si entrem en detall, la part, el implementa cobreix el 50% de la inversió, però l'altra part ve finançada per als empresaris públics i empresaris privats. O sigui, les empreses públiques aporten el capital necessari per fer la part no subvencionada de les seves instal·lacions. O si després creix amb instal·lacions, el model és finançar-ho 100% en privats públics, però vull dir, no amb subvencions externes. Aquí entrarem també en la possibilitat, diguem, de comunitat energètica, que podem dir que estrictament no sigui ben bé comunitat, de gestionar energia de gent que faci per la seva banda autoconsums compartits. Això són casos que s'estan plantejant ja. Bueno, és un matís, no? Hi ha un empresari ara que vol fer una instal·lació per ell, té diverses naus seves, la pot fer més gran, compartida només per ell, o sigui, ocupant la meitat de la seva coberta, pot abastir a 3 naus seves i el que li estem dient és que faci tota la coberta i que nosaltres li ajudarem a trobar usuaris de l'energia que ell no produeixi. Llavors serà la comunitat un gestor de l'energia compartida, també. És el que deia que és el que estem acabant d'aterrar. I ja veurem també si es treballa models de cessió de coberta i que la mateixa CEPAR ho faci, que hi hagin inversions, això ja es treballa. Parlem de la fase pilot, parla per això de la fase pilot. El que veiem més endavant és el que hem d'acabar estem treballant ara. En aquesta fase pilot, la propietat de la instal·lació és de l'associació. És de l'associació, sí. Sí, o sigui, per ser beneficiat del implementa, o sigui, l'actiu ha de ser de la comunitat energètica i per ser pròpiament una comunitat energètica ho és, i els empresaris estan d'acord i ho veuen com un ens gestor. I al final l'empresari en aquest cas diu és interessant, vull entrar-hi, i veu que és un vehicle que l'ajuda a treballar en aquest sector tots junts, diguem. O sigui, això ho veuen... Hi ha certes dificultats, alguns empresaris s'han quedat fora per això, però d'altres ho veuen com un avantatge. Sí. Héctor, el tipus de finançament, heu dit, ja ha quedat clar. El que no entenc és, el NIF que executa les instal·lacions és el de l'associació, i dos, el repartiment, és a dir, en una cooperativa és molt clar, una persona un vot, aquí el repartiment de l'associació és un associat un vot. Sí. Tu. No va ser fàcil, Pep, però sí. Sí, ja pots fer així, sí. Sí, hola. Jo tinc dues preguntes molt ràpides. En general, com que el problema és la financiació,
que heu parlat ara, com finançar-se, heu pensat o heu estudiat el tema de les PPAs d'autoconsum que porten finançació i gestió? Jo penso que és un camp molt interessant. Hi ha PPAs, compres a llarg termini, que lliguen la inversió que es fa amb una coberta amb una compra d'aquesta energia a 10, 12, 15 anys. Busqueu perquè em sembla que és molt interessant. A part que és bo per la comptabilitat, per la tresoreria i per les càrregues, i sobretot quan hi ha problemes de que l'empresa que hi ha dins no és propietària de la nau, etc. Nosaltres ens ho estem plantejant, sí. Jo penso que és un camí de prospecció molt important perquè les subvencions no podran ser tota la vida ni donen per tot i per tant s'han de fer financiacions que durin el que deia abans en Vila, Joan deia 10 o 15 anys. Nosaltres del pressupost d'1.100.000 la subvenció són 600.000 i el resto ens hem apalancat, és a dir, ens hem demanat un crèdit a l'Institut Català de Finances que té una línia per això, te'l fa llarg i amb un tipus d'interès molt interessant, s'endeuta la comunitat energètica a canvi de la subvenció que és la garantia que dones i amb això tirem endavant. Sense que cap empresari ho volgut ficar ni un duro aquí. El que passa que jo no tinc, per simplificar això, jo no tinc cap empresa que faci aquestes ofertes de PPAs financeres, però penso que poden ser instruments molt interessants de desenvolupar. I l'altra cosa era amb Joan Mateu, d'Igualada, i jo ja sé que, jo soc de Manresa, i jo ja sé que els igualadins, amb molt encert, dieu allò de que per molt bé i molt millor que ho faci Manresa, mai serà Igualada. Igualada pot ser imitada per mai Igualada. Exacte. Esteu en contacte amb la gent de Bufa el Vent, de Manresa, el projecte Llum i tal i qual? I dintre de l'UPIC hi ha bona col·laboració i fomenteu aquesta col·laboració a la gent que fa? Primer, l'UPIC va ser el que em va encendre la llumeta de fer això i després haig de dir que Bufa el Vent també ha creat la seva comunitat energètica i és més, nosaltres al anar tan de pressa ens vam guiar com havíem creat ells la cooperativa perquè quan muntar una cooperativa no és fàcil, no se'n munten moltes de cooperatives, llavors com han de ser els estatuts i per no fer aquestes coses de dius anirem arreglant els errors, si hi ha algú que ja els ha arreglat abans ens vam ajudar mútuament amb això de muntar els estatuts de la cooperativa. I si hagués transposada la directiva europea, facilitaria moltíssim tota aquesta tasca de fer estatuts. Sí, però, perdó, no fa falta. Sí que fa falta. I tampoc per fer-ho en sèrio i per fer-ho bé fa molta falta. Sí, però es poden fer coses sense transposar i es poden fer coses sense subvenció, com vostè deia amb el tema amb PPAs. O sigui, fora una mica off-tòpic d'Agroreus, perquè nosaltres jo també treballo en una OTC, que és una oficina de transició comunitària, i treballo en molts projectes d'aquest tipus, i els preus que hi ha ara de mòduls són equivalents quasi als que hi havia aquí en subvencions. O sigui que entre això i models tipus PPA els números surten. O sigui, no calen subvencions, tot i que avui hem parlat de subvencions, i seria millor, però tampoc no cal esperar les normes. Jo això és un missatge que sempre dic. No dic que s'hagi d'esperar les normes, el que dic que sou uns herois que aneu per una jungla plena d'esbarzers i en canvi si hi hagués la transposició en forma de la llei els camins serien molt més clars, molt més fàcils, perquè ara ens hem passat aquí a Osona 2 anys fent estatuts i dissenyant coses jurídiques que no és la funció. Però és veritat que una transposició resoldria una part de les coses, potser com a molt el 20%, perquè tot el que fa referència a aquests models de negoci, de gestió i tot això, aquí hi ha el camp per córrer d'innovació, diguem-ne, en aquest camp, no? I abans de passar-li la paraula a en Juanjo Escobar, representant de l'administració, deixa'm puntualitzar que jo sempre havia defensat que no calia posar tants diners a la fotovoltaica i sí en altres fonts, però sort que hem tingut les subvencions per arrencar. Per arrencar sense subvencions, em sembla que en Joan ha dit, quan va aparèixer la subvenció vam decidir posar-nos en marxa i després vam esperar a veure què passava. Nosaltres, a Osona Energia, en moltes cooperatives està passant això, per tant, benvingudes subvencions del Next Generation, el que sigui, per arrencar, però després hem de tenir claríssim la continuïtat i sense subvencions molt probablement. Almenys per això. En necessitem per bateries. Aquí sí que en necessitem per solucions tèrmiques, projectes tèrmics, per altres temes.
però per fotovoltaica segurament hem de ser capaços de tirar solets. Juanjo, i potser, no sé si l'última pregunta tanquem el torn. Gràcies, Hermen. Un comentari pel company heroi del polígon de les Comes. És d'Igualada, tu? Has passat molt ràpid per un tema que a mi crec que és molt important. És que anem molt just de temps. I és que se diu l'equivalent l'energia generada per 20 quilowatts pic a famílies necessitades. Sí. I sou empresaris. Això desmunta el mite de l'empresari amb el barret de copa. Aquest mite me'l carrego cada vegada que parlo. Doncs, efectivament. No, és que més l'ho diu. Jo crec que és molt important, o és que, si soc mal pensat, que l'implementa necessitava puntuar en aquesta part. Jo soc empresari, tenia una empresa química del món dels fertilitzants i tot arreu, jo la figura de l'empresari que hi ha, començant els que sou més grandets i coneixeu el Club Super 3 que hi havia el senyor Pla, que era el dolent de la pel·lícula sempre, sempre hi ha hagut aquesta estima que l'empresari és el corporat de copa, el puro i el bastó. Això avui no. D'acord que hi ha de tot, que a la vinya del senyor hi ha de tot, però normalment un empresari avui és una persona compromesa amb el territori. Tots els empresaris, almenys els que jo conec, tenim la responsabilitat social molt introduïda dintre, sabem que hem d'estar, nosaltres depenem de la gent depèn de nosaltres, és a dir, una simbiosi, i ens hem de cuidar uns dels altres. I després hi ha el tema de pertinència d'un territori, i jo soc pertinent, jo soc molt igualadí, i jo tot el que pugui fer per ajudar el meu territori Igualada, a la comarca de l'Anoia, lògicament ho faig i orgullós de fer-ho. Gràcies. Molt bé. Darrera intervenció, pregunta. Jo tenia una pregunta molt concreta en referència a com percep l'empresari que està acostumat a negociar de forma anual el tema dels preus de l'energia i el preu que compra l'energia, i respecte a pertany a una instal·lació o compartir una instal·lació d'energia solar, que no sé si resoleu fixant un PPA, un preu fixe durant molt temps, si negociareu cada any el preu amb què es vendrà aquesta energia autoconsumida, qualsevol dels tres. Això és un tema que hem discutit, perquè a part és que, jo sempre dic que, perdoneu-me la paraula, però sempre hi ha d'haver un pringat de davant que tibi, diguéssim, no? I en el cas nostre, diguéssim que de les 4 teulades que tenim, la que és més grossa és la meva. A la meva teulada hi haurà més del 50% de plaques estaran a casa nostra, no? Per què? Perquè costa gent que vulgui cedir la teva teulada, perquè diu, a canvi de què? Doncs ara estem mirant, si la gent que fica teulada consumirà l'electre uns cèntims, 2 cèntims més barata que els que no fiquen teulada, perquè hi hagi una mica de compensació, però és irrisori, diguéssim. Llavors és la voluntat de voler ajudar el veí i has de buscar gent que sigui. Per això us he parlat molt no he parlat gaire, però he parlat de la solidaritat, és important. Molt bé, haurem de deixar aquí per temes d'horari. Gràcies als ponents, gràcies a tots vosaltres, també per la participació, i ens veiem per la fira. Bon dia.